És la nova campanya del Servei Català del Trànsit que vol fomentar l'ús dels sistemes de retenció infantil als cotxes i consolidar l'hàbit de tots els passatgers menors d'anar sempre acordats. Amb aquest segment d'edat, de nens i nenes, que han crescut amb l'obligatorietat de portar el cinturó de seguretat cordat o la cadireta, i per tant es tracta que no perdin aquest hàbit, ni ells ni les famílies. Les xifres parlen per si soles. Mentre el 2006 la meitat de les víctimes de trànsit menors no portaven el cordó de seguretat, el 2009 només un 9% dels nens no el portaven. Aquesta reducció ha contribuït en gran mesura a evitar la mort o lesions importants de les víctimes. Tot plegat després d'un mes de gener marcat per la sinistralitat. En tan sols una setmana, la del dilluns 18 a la del diumenge 24, 11 persones van perdre la vida a les carreteres catalanes. Unes dades que van portar el Servei Català de Trànsit a fer una crida d'atenció als ciutadans per extremar les precaucions, especialment en aquelles carreteres on també ha afectat el temporal de pluja i neu.